Soc en Francesc Oliveres, coordinador del curs de formació sobre eines per a la transformació digital dels serveis socials bàsics, que us oferim des de la Fundació iSocial. La transformació digital és un procés de canvi que ha experimentat la nostra societat i que segueix experimentant cada dia. Un procés de canvi amb un fort impacte en la societat, les organitzacions i la ciutadania del segle XXI, i també en el sector dels serveis socials. Es tracta d'un camí que acaba de començar, que té un llarg recorregut per definir i que comporta una modificació en l'enfocament, la manera de treballar i la forma d'orientar l'atenció en els serveis socials. Perquè transformar les organitzacions i el sector social digitalment no consisteix només en virtualitzar procediments que abans es feien presencialment a un paper, sinó que també implica canvis en les formes de gestió, d'organització, de provisió dels serveis i d'interacció amb les persones ateses. Aquest curs pretén aportar una resposta a la necessitat que tenen els equips de serveis socials de les administracions locals, de capacitar-se per utilitzar les noves eines que avui la tecnologia posa al seu abast i de formar-se per afrontar de manera exitosa els canvis que l'ús d'aquestes noves eines comporten per les professionals, pels equips i per les organitzacions. I al mateix temps dona l'oportunitat de conèixer el nou sistema e-social que la Generalitat està desenvolupant i algunes noves eines digitals que alguns ens locals més avançats estan pilotant o implementant. La formació d'eines per a la transformació digital dels serveis socials bàsics s'adreça a professionals com treballadors i treballadores socials, educadors i educadores, administratius i administratives dels equips de serveis socials bàsics. La formació s'ofereix en línia. El programa té una durada de 15 hores distribuïdes en 8 sessions. Els tallers combinen la reflexió teòrica amb la capacitació pràctica en l'ús de diverses eines digitals i inclouen activitats asincròniques de treball personal i activitats en grup de treball reduïts. Oferim diverses edicions al llarg de l'any, també oferim edicions a mida per ajuntaments i organitzacions del tercer sector.